Bon dia, benvinguts al nou espai de 8TV Dir a Casa, on el nostre propòsit és promoure els hàbits de vida saludable i posar-vos en forma des de casa. Si us lleveu cada matí amb 8TV i seguiu les nostres sessions i consells, podeu millorar la vostra condició física. No us podem prometre que aneu a uns Jocs Olímpics, però sí que us sentiu millor físicament. Per tant, preneu nota, diàriament a primera hora del matí tindreu un professional del DIR, expert en el seu camp, disposat a activar-vos, a entrenar-vos i fer-vos generar endorfines, que són justament les hormones del bon rotllo, conjuntament amb la serotonina. I deixant de banda el cortisol, aquella que és més corrosiva per les cèl·lules i que realment ens genera mal rotllo i ens porta mal por. Cada dia de la setmana realitzarem una activitat diferent i permeteu-me que us en faci 5 cèntims dels que us tenim preparat. Hi haurà el dia del bloc funcional, on us proposarem que tingueu un cool 10, però no solament per lluir-lo, sinó per tots els beneficis que ens comportarà tenir-lo en excel·lents condicions. Com, per exemple, si teniu uns bons glutis, tindrem alhora una bona estabilitat pèlvica i alhora tindrem els genolls protegits. A més, treballarem la musculatura abdominolumbar, el famós core, que ens dona estabilitat a la columna lumbar, és a dir, a la columna vertebral. Farem, a més, treball d'equilibri i propioceptiu. Aquest bloc ens ajudarà a prevenir tant possibles lesions i a treballar, el nostre sistema cardiovascular. Hi haurà el dia del bloc de tonificació, que anirà destinat a tonificar els principals grups musculars, amb autocàrregues, és a dir, que ho podreu fer des de casa, amb poc material. Per tant, aquest bloc contribuirà en la nostra millora de la composició corporal i ajudant-nos a reduir aquells greixos indesitjats. A més, hi haurà un dia que farem el bloc dels ritmes. I amb això, què farem? Doncs està pensat per ballar i alhora està treballant molts aspectes. El treball cardiovascular, la coordinació, la memòria, l'equilibri. Per tant, de manera divertida, el que farem serà treballar i alhora gaudir fent exercici. Hi haurà també el dia del bloc del cos i la ment, on es treballarà la respiració, la flexibilitat, l'equilibri muscular, la consciència del propi cos, i tot això ho farem mitjançant el ioga, perquè no podem desglossar el cos de la ment, sinó que hem de treballar-ho alhora i de manera coordinada. I també hi haurà un darrer bloc, el bloc de la nutrició i la fisioteràpia, on es parlaran d'àpats saludables, aliments que poden estar de moda, on es donaran consells i, a part, a la part de fisioteràpia, es tractaran temes ben diversos, com, per exemple, la nostra higiene postural a diari, tant en l'entorn laboral com en l'entorn quotidià, i es parlaran de les lesions més sovintejades, on també es suggeriran recomanacions i petits exercicis. Ja ho dic jo sempre, estem parits per estar en moviment, i és quan ens aturem que ens apareixen totes les guixes. Per tant, sense més preàmbuls, comencem. Avui ens toca el bloc dels ritmes. Ballarem i ens mourem i a la vegada ens ho passarem bé perquè treballarem molts aspectes que ens serviran per treballar a nivell cardiovascular, millorar la coordinació intermuscular, millorar la memòria i l'equilibri. Per tant, avui potser sí que hauria de dir allò de 3, 2, 1 i som-hi! Hola, jo sóc l'Anna. Benvingut a una sessió de DIR Dance. Farem un entrenament cardiovascular d'intensitat moderada. Es tracta de ballar els millors ritmes d'una manera senzilla, divertida i eficient. Som-hi? Bé, comencem amb l'escalfament. Una miqueta de mobilitat. Prepara't, al costat. Passes als costats i una miqueta més. Mou les
mans. Perfecte. Mira, costat, quedo, mou la cadera. Si vols, li poses braços, com vulguis. Mira, atenció, mou 4 vegades la cama i els braços. Una a una. Esquerra, dreta, centre. Un cop més. Vine endavant. Som-hi. Als costats, mou els braços, torna enrere. Vine. Una més. Atenció, vine al costat dret. Em quedo. Repeteix. Queda't. Perfecte, i això torna a començar. Quedo costat. Cadira. Moviments més grans cada cop. Comença a sentir la respiració, com s'accelera. Em quedo 4. Espatlles i la ona. Una última. I ja saps, torna endavant. Amb mi. Costats. Perfecte. A la dreta. Esquerra. Em quedo. Queda't. Pausa. Això. I em quedo aquí. Baixa una mica el genoll. Torna. A l'altre costat. El genoll baixa. Vine. Espatlles. Jo crec que ja ho comences a sentir. És l'escalfor del cos. Eo. Vine endavant. Una més. Tornem al costat. Em quedo. Em quedo. 4, 3, 2, acaba. Molt bé, perfecte. Costat, costat. Ara sí comença la part principal. 2 al costat. 2. Em quedo. Trepitjar. Baixa. Queda't. Espatlles. On vaig? Trepitjar. Una més. Trepitjar. Eo. Mira. Toca. Costat. Una ona. Torna a trepitjar esquerra. Al costat. 2. Centre. Em quedo. Doble. A dalt. Les espatlles. 1, 2, 3. Quedo 2. Repeteix amb l'esquerra. Perfecte, ja ho tens. Mira, salta al costat. Trepitja amb els talons. I una mica d'estil aquí, Perfecte. Tornem 2. 2. Als costats. Cap a tu. Obre. 2 més. Molt bé. Ei, 2. Al costat. Braços. Ja te la saps. 3. Costat.
Nois, costat, salta. Amb estil. Una última. Mira, vine endavant, mira. Enrere. Deixa't anar. Espatlles. Go. Una més. Hola. Costat. Doble. Més. Una última. Som-hi! Ja t'ho saps. Disfruta. Queda't amb una. Bien? Som-hi. Una miqueta més ràpid. Mou els peus. Atenció ara, Una a cada costat, doble. Una, dos. Dos. Em quedo, creua. Gira. Tornem-hi. Dos. Quedo. Gireu. Vine endavant. Canvia. Me'n vaig enrere. Baixa. Tornem-hi. Vamos. Enrere. Braços. Mira, al costat dret. Ràpid. Lent. Queda't. Aixeca braços. Tornem-hi. Ràpid. Em quedo. Bé, principi. Dos. Creua. I gira. Dos. Creua. I gira. Vine endavant. Enrere. Braços i amb sentiment, Bé. Una més. Queda't. Al pit, dos. Em quedo. Canvia. Ràpid. A dalt. Queda't. Principi. Dos. Al gir. Som-hi. Gira. Mira endavant. Hey. Enrere. Una mica més d'energia. Som-hi. Bé? Cap. Perfecte, ja ho tens. Ritme una mica més suau, però fixa't bé. 1, 2, 3. Doble, simple. 1, 2, 3. Doble, simple. 1, 2, 3. Escolta la música. Perfecte. Queda't. A baix. A dalt, vine endavant. Em quedo, cadera, suau. Costat. A baix.
Dreta enrere. Cadera. Salta al mig. Para. Bé, obre. Doble. Simple. Doble. Vine al costat. Canvia de costat. Repetint. Som-hi. I tornem al principi. Ara ja amb una mica més d'estil. Una última. Lent, costat. Vine endavant. Última. Enrere. Som-hi. Doble. Gran. Costat. Simple. Amb energia. Mira al costat. Queda't. Mou-te de baix a dalt i tornem. Costat, suau. A baix. Sí, ja t'ho saps. Més gran. Última enrere. Obre. Una més. Bé. Costat, costat. Canviem d'estil. Una mica de salsa. Als costats. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Si no te'n surts, fes un pas al costat i torna al mig. És fàcil. Mira, te marchas y que yo no intento discutírtelo, lo sabes y lo sé. Vamos arriba. Continua. Cada vegada amb una mica més d'estil. Si tú quieres, prometo no tocar. Deixa't anar, flueix, disfruta. Me voy sintiendo solo con esa sonrisa tan definitiva. Una mica més. Sonrisa que a mí mismo Ja quasi ho tens. Atenció. Mira, vine enrere. Són 3. Camina al costat. 3. Camina. Repeteix. Perfecte. Mira ara. Si pots, gira. La dreta enrere. Gira. L'esquerra enrere. Més. Una última. Gira. Mira, atenció. 2 dreta. Esquerra davant. Dreta enrere. Canvia de costat. Davant. Enrere. 2. Tranquil, que tens temps per aprendre el moviment. Sí? Una mica d'estil? Una mica d'espatlles. Una més. Última. Una al costat. 2. Trepitjar ràpid, però senzill. Una mica més de gràcia, movent tot el cos. Perfecte. Torna'm amb les 2. Davant, darrere. Esquerra. Davant, darrere. Sí? Ja t'ho saps. Som-hi!
Per què no? Una mica més encara. Agafa l'opció amb la que et sentis més còmode. Perfecte, mira, queda't. Puntes dels peus davant. Mira, simplement mou els braços, vine a dalt. Una a cada costat, doble. Una, doble. Me'n quedo. A dalt. Una, doble. Una mica més fort. Quedo. Una i una. Dos, una. Molta gran. Puja. Més gran. Nois, enrere, dreta. Gira o camina. Esquerra. Gira o camina. Últimes dos. A mi manera, a mi medida, a mi gusto. Oye, no trates de imitarnos. Una pose final. Ja ho tens. Continuem. Canviem de ritme. Aquest cop s'accelera el cor i la suor no s'amaga. Bé, posa la quarta. Una, dos. Mira al costat. Em quedo. Queda de baix. Torna. Pausa. Una. Dos. Utilitza els braços. Mou tot el cos i amb energia. Genolls. Dos. Una, dos. Nois, costat. Quedo. Vine endavant. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 1, 2. Pausa. Som-hi? Els genolls. Me'n vaig. Go. Vine endavant. Queda't. A baix. Pausa. 1, 2. A baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Una més. Això ja acaba, nois? Respira una mica. Suau. Trepitja 3. Queda't. I una. 3,
2, una, de una. Si pots, vine cap al costat. 3, 2, 1. Em quedo al costat una, suau. 2. Mira endavant, amb la dreta. Queda't enrere. Torna, som-hi. Mira endavant. Pausa. Mira, suau a baix, a cada costat. Queda't. Estira una mica les cames, allarga l'esquena. Vine cap al centre, estira genolls. Flexiona l'altre costat. I des del centre, flexiona els genolls, puja, tanca, una a una. Torna endavant. Perfecte. Som-hi. Un, suau. Disfruta que això acaba. Pausa. Allarga el braç, agafa el peu, estira quàdriceps, creua i allarga el costat. Canvia. Creua, obre. Molt bé. Nois, una a una. Queda't. Cadera, endavant. Sent com el cos es va calmant i el teu cor va baixant el ritme. Mira. 2. Torna endavant. Una a una. Mira, mira. Només als costats. 2. Només als costats. Torna al costat. Pausa. Pot ser? Perfecte, nois. Moltes gràcies. Espero que hagueu disfrutat.